Passem al regidor Adrián Casabó. Sí, gràcies. Jo tenia un agraïment i un prec. M'agradaria, senyora alcaldessa en funcions, donar-li l'enhorabona per la gestió avui del plenari com a presidenta. Crec que s'ha demostrat que una altra forma de gestionar i de presidir aquest plenari és possible. Hi ha hagut debats intensos, hem intercanviat opinions en alguns punts molt enfrontades, però crec que vostè s'ha limitat al que crec que ha de fer el president del plenari, que és presidir el plenari. Ni ha entrat en aquests debats ni ens ha fet tampoc un sermó després de cada punt per a puntualitzar tot allò que vostè com a alcaldessa pugui pensar. Per tant, de veritat, la més sincera enhorabona. I després el prec és també per a vostè. Avui fa 108 dies que els afiliats del Partit Popular em van donar la seva confiança per a liderar aquest projecte i avui fa també 108 dies que estic esperant poder reunir-me amb l'alcalde de la ciutat. Aquest mateix dia l'alcalde no va tardar ni un minut en felicitar-me públicament i li ho agraïsc, i en parlar també d'una reunió necessària. Jo en el primer moment en què el vaig veure li vaig dir que considerava que aquesta reunió entre l'alcalde de la ciutat i el líder de l'oposició era necessària i urgent, però desgraciadament no s'ha produït. Com suposa que quan l'alcalde tornarà després d'esta setmana fora, vostè li passarà el parte de tot el que ha passat en l'Ajuntament esta setmana, m'agradaria, per favor, a veure si a través de vostè aconseguim una cita per a aquesta reunió. Gràcies.